Molt bé, i ara tenim una moció presentada o una proposició per els quatre grups que integren el govern, Compromís, Esquerra Unida, ADN i PSOE, sobre zones forestals estratègiques. Senyora García. Quan acabi l'exposició li donarem la paraula al públic. La Llei 5 de 2014 de 25 de juliol, coneguda com l'OTUP, incorpora la figura de la infraestructura verda com una figura d'ordenació per tal de preservar territoris d'importància estratègica per distints valors com el de la prevenció de riscos naturals i la preservació de sistemes d'espais lliures i d'elements de gran valor ambiental. La Conselleria de Vivenda, Obres Públiques i Vertebració del Territori defineix com a terreny forestal estratègic distints espais del nostre terme municipal i formen part d'una unitat ambiental amb els veïns monts d'utilitat pública que existeixen en la nostra comarca. Estos espais forestals de la part baixa de la Serra d'Espadà suposen un espai natural d'elevat valor ambiental. Estan ubicats sobre les muntanyes que recarreguen l'aqüífer de la part baixa del riu Palància i també la Font de Quart i la Marxal d'Almenara. En algunes d'aquestes muntanyes s'ubiquen, a més, altres valors d'importància patrimonial com jaciments arqueològics, construccions etnogràfiques, reserves de fauna i de flora. No cal oblidar que aquests espais desenvolupen una funció de protecció front a les inundacions i les avingudes tan comuns en el nostre territori que cobra especial importància tindre aquesta cadena muntanyosa per tal de contrarrestar-les. Cobra especial importància les capçaleres dels barrancs i torrents que van absorbint l'aigua i que eviten inundacions com les que comúment ens veiem afectats. A més, cal recordar també que la potencialitat d'aquests espais forestals municipals són connectors ambientals que permeten els desplaçaments d'espècies vegetals i animals i a la seva vegada configuren un suport excepcional per a les activitats socials, turístiques i d'oci. Estos nous usos permeten una progressiva implantació d'activitats que tendeixen a la diversificació econòmica i a l'apertura de nous mercats de treball compatibles i dependents del valor mediambiental d'un lloc, amb la qual cosa reforcem la sostenibilitat. Per últim, també cal assenyalar que la potencialitat d'aquests espais de valor natural moltes vegades entra en conflicte amb la previsió i amb la pressió antròpica que se puga exercir sobre els mateixos. Tenim xarxes d'infraestructures, tenim usos que evidentment no preserven aquests valors naturals i que moltes voltes, de la mateixa manera que les infraestructures tenen un tractament específic, les infraestructures verdes, i per això la LOTUP les incorpora, han de tindre aquest mateix tractament per tal d'esmorteir els impactes que se puguen produir. Per això, i donat que la Serra d'Espadà i la Serra Calderona són dos parcs naturals amb una alta influència antròpica, assegurar la connexió verda entre un parc i l'altre deu de ser un dels objectius d'aquells governs que tenen la sostenibilitat com un dels seus valors de referència. És per això que demanem a la Conselleria de Vivenda, Obres Públiques i Vertebració del Territori a desenvolupar les figures de gestió d'usos i aprofitaments en el territori estratègic forestal existents entre la Serra Calderona i l'Espadà i les masses d'aigua de la Marxal d'Almenara, zona baixa del Palància i de Besa de Soneixa. Instar així mateix a ampliar l'extensió de les zones catalogades com a forestals estratègiques cap als espais que fomenten la connexió ambiental entre els parcs naturals, les zones humides i les zones de valor ambiental associades als espais urbans, barrancs, cursos fluvials, corredors terrestres, etc. I instar igualment a incloure les zones forestals estratègiques dintre de la xarxa d'infraestructura verda de la Comunitat Valenciana, potenciant les mateixes activitats que preserven els valors ambientals i d'oci. Estudiar així mateix el desenvolupament administratiu de la figura ambiental que es caiga, com per exemple podria ser el paratge natural mancomunat,
per tal de facilitar una gestió unitària i àgil d'eixes zones amb similars característiques i amb diversos termes municipals. I traslladar aquests acords a la Conselleria de Vivenda, Obres Públiques, Vertebració de Territori i també a la Conselleria d'Agricultura, Medi Ambient, Canvi Climàtic i Desenvolupament Rural. Hem de dir que aquesta moció ha estat referendada per els ajuntaments de la Vall de Segó, com Quartell, Benifairó, Benavites, Faura, també així mateix per la Vall d'Uxó, que ha sigut referendada per ajuntaments de diversos colors polítics. Per tant, entenem que, donat que la zona del Camp de Morvedre és una zona d'un ús d'infraestructures, té que tindre protegides o salvaguardades aquelles zones de major valor ambiental, perquè si no sempre podrem tindre una amenaça respecte del codobal, respecte de qualsevol infraestructura que vulgui implantar-se, respecte d'activitats extractives que cal ordenar i, per tant, respecte de les transformacions agrícoles, etc. I, per tant, hem de dotar de la infraestructura verda del mateix poder, de la mateixa figura de prioritat com té qualsevol eix d'infraestructures. És per això que demanem el recolzament, donat que aquesta moció ha estat subscrita per diferents ajuntaments de diferents colors polítics al llarg de la nostra comarca i connectant amb la Vall d'Uxó, demanem el suport per a la mateixa. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Garcia. S'ha demanat per part del públic, d'una persona del públic, la paraula. Suspenem el ple, se li passa el micròfon, ens dona les dades personals i si representa alguna organització té 5 minuts. Enric Camers Blanc, en nom d'Acció Ecologista Agro i d'una plataforma cívica que es diu El Penyal no se toca. I era simplement que des del món ambientalista o conservacionista, hem escoltat atentament el que s'ha dit per part de la regidora Teresa i volem afegir una altra cosa que normalment se suposa que nosaltres no fem cas. I llavors he portat el monogràfic de la Generalitat Valenciana d'abril d'enguany, no precisament de la Conselleria de Medi Ambient, sinó de la de Sanitat Pública, la Direcció General de Sanitat Pública, de Salut Pública. I en ella és un monogràfic que parla d'urbanisme, paisatge i salut. Entonces, estem contentíssims de la proposta que esteu fent a l'Ajuntament de Sagunt, que és la de tots els pobles de la comarca, però volíem afegir això fonamental. Posa exemples molt interessants, no de l'altra banda del món, sinó en aquest cas de comarques valencianes molt paregudes a les nostres, en aquest cas de la Valldigna. Però sobretot el que fa, i vull en nom de tots els que representa fer un poc d'esforç, és dir precisament això, que volem que siga no un corredor perquè tinga molt de valor també, que ho té, mediambiental únicament, sinó que és un valor per viure en salut, que és el que diu la referència de la Generalitat, que per viure en salut tenim que tindre aquest tipus de corredors ecològics, no únicament per la flora i fauna, sinó per la salut de totes les persones. Això és el que volíem avui dir, i que ens agradaria també que, igual que ha passat en tots els pobles, i llevant d'alguna xicoteta abstenció per qüestions així molt tontes, com pugui ser, no, és que això no és del nostre terme, això no sé quant. Ha sigut pràcticament, quasi per unanimitat de tot l'espectre polític, a dreta, a esquerra, de centre, com vulgueu dir, no? O sigui que ens agradaria que fos també una cosa, si pot fer per unanimitat, millor que millor. Res més. Moltes gràcies, senyora Mer. Reprenem el ple. Primer torn d'intervencions. Senyor Castillo. Buenas tardes. Pues vamos a ver. Nosotros estamos de acuerdo con el fondo de la moción. Si no me equivoco, en el punto 1, a nosotros nos consta que tanto el PADFOR, que ya está en revisión, como el PORF, el Plan de Ordenación de Recursos Forestales, se está revisando, ya se está revisando. ¿Vale? Entonces, el punto 1, sin ningún problema. En el 2 sí que nos gustaría hacer una pequeña modificación que simplemente es por prudencia. Va a ser la misma en el punto 2 y en el 3, decir que instar igualmente
a l'estudi de l'ampliació de l'extensió i instar igualment a l'estudi de la inclusió, en vez de solicitarlo directamente, lo que se tiene que hacer que se estudie, igual que pasa en el punto 4, que se pide el estudio del desarrollo. Si se incluye que se haga ese estudio por el organismo que es competente antes de que nosotros digamos si se tiene que ampliar o se tiene que desarrollar algo, como están revisándose, si se incluyen esas dos formas, nosotros lo apoyaremos sin ningún problema. Gràcies, senyor Castillo. En primer torn, encara alguna intervenció. Passem al segon torn. Ningú intervé. Senyor Muniesa. Buenas tardes de nuevo. Vaya por delante que no dudamos de la bondad de la propuesta, ¿no? Yo creo que en ese aspecto coincidimos todo, de la defensa del medio ambiente, del intento de mejorar toda nuestra estructura verde y esa defensa. De hecho, somos, yo creo que la comunidad en todo el territorio de nuestro país que más zona protegida tenemos de todas las comunidades autónomas que conforman España, ¿no? Pero yo les pediría, dado que tampoco existe una urgencia en cuanto a su tramitación, porque el poderla dejar sobre la mesa o retirarla y poderla tratar en comisión, y aspectos que hoy se están planteando, pues poder tener una visión gráfica y no meramente descriptiva de qué estamos hablando, de qué estamos afectando, de qué espacios estamos y de qué ámbitos está hablando en todo, tanto en Espadán como en Calderona, y lo que significa todas y cada una de ellas, así como tener los informes preceptivos necesarios por parte de jurídicos y técnicos, en donde ya especifiquen si existen o no existen normativa actual de protección de todos estos, de todas estas zonas, ¿no? No tenemos duda sobre lo que afecta. Y no hace muchos meses, en este propio hemiciclo, había divergencias y confrontación sobre un aspecto como era el tema de la Farge y sus capacidades extractivas en nuestro término municipal. Y no sé si dentro de esta bondad de querer proteger todos estos aspectos estamos poniéndonos, valga la redundancia en este tema, piedras en el camino, en una situación que podría generar posibles perjuicios económicos si existiese una confrontación o una eliminación de derechos de alguien que los tuviese con carácter previo, como podía ser en el caso de la Farge, ¿no? No estamos diciendo que no se apoye, que no se amplíe, pero claro, cuando hablamos de que se amplíe la extensión, ¿de qué extensión estamos hablando? Sabemos qué ámbito, es decir, el poderlo ver físicamente, en qué aspectos, sobre un plano, qué aspectos están contemplando y no, en este caso, correr excesivamente y sí poder con tranquilidad analizar todos y cada uno de estos aspectos y así como conocer a fondo esta propuesta y ver hasta qué punto la actual legislación protege y si es necesario realmente ampliar algún nivel de protección que, por supuesto, nosotros podríamos compartir. Por ello, pediría a la ponente en este asunto que dejara este tema para próximo pleno y que en comisión informativa pues todos y cada uno de estos aspectos pues se pudieran analizar y ver y no ponernos en este caso pues la posibilidad de generar perjuicios a la posible actividad que de forma previa haya podido tener alguna entidad, como podría ser el ejemplo de la Farge, que hace escasamente unos meses teníamos en este pleno. Por lo tanto, yo creo que en este asunto lo único que les pedimos es para su estudio, para su análisis por parte de todos los grupos y poder tener un conocimiento exacto y profundo de la propuesta, el que se pueda tratar en comisión informativa
y traer pues incluso a lo mejor una propuesta más completa o más profunda. Gracias. Gràcies, senyor Muniesa. Senyor García, per a tancar. Recorde que hi ha una proposta, una esmena per part de Ciudadanos i una altra de deixar damunt de la taula per part del PP. Sí. Anem a veure. Respecte de deixar sobre la taula el punt, evidentment no estem d'acord perquè precisament el fet de que elevem aquesta proposta és el que va possibilitar tot allò que el senyor Muniesa està dient. Al respecte de l'aportació de Ciutadans, estaríem d'acord en incorporar el tema de l'estudi si de la mà va el desenvolupament, perquè de lo que es tracta en aquesta moció és de, efectivament, desenvolupar figures de gestió posteriors a lo que seria la declaració d'infraestructura verda. Ja s'ha declarat infraestructura verda la zona de connexió entre Espadà i Calderona. Ja existeix una superfície de monte públic entre la zona d'Espadà i de Calderona. El que n'hi ha que fer és efectivament desenvolupar la figura d'infraestructura. Tant la LOTUP com el PACFOR i tota la reglamentació forestal, tota aquesta zona que demanem que se quede protegida, ja la tenen protegida. El que ocorre és que per a poder fer una protecció efectiva, per a poder fer, diguem, una regulació d'usos que evidentment preserve els valors ambientals, cal desenvolupar les figures de gestió adient, que és el que estem demanant en aquesta moció. I, evidentment, s'estudiarà tot el que vostès proposen, però el que nosaltres expressem en aquest ple és la voluntat de preservar aquests valors ambientals dintre de la gestió que se dona d'aixòs usos. I la protecció efectivament existeix, es tracta de reafirmar-la i de veure com la desenvolupem. Perquè hem de tindre en compte que la connexió entre la Serra d'Espadà i la Serra Calderona que se dona per el nostre terme constitueix una cadena muntanyosa que, en primer lloc, a nivell de paisatge, és el monte públic que està més prop del mar junt en el desert de les Espelmes de tot el País Valencià, i això ja de per si mereix la seva protecció. I en segon terme, també, aquesta cadena muntanyosa fa de recàrrec dels aqüífers de la Font de Quart, de la Marxal d'Almenara, de la Marxal dels Moros, etc. I, per tant, com a recarregadores d'aquests aqüífers cal tindre-les en compte. I segona, i tercera, i també la incorporaríem, si teniu a bé incorporar-la i com a autoesmena, Per favor, guarden silenci. És cert que tota aquesta infraestructura verda, tot aquest pulmó verd que n'hi ha de connexió entre dos parcs naturals, recordem, és també, des del punt de vista de la qualitat ambiental, un tema relacionat amb la salut pública, perquè, evidentment, la zona d'esbarjo no només és una alternativa econòmica per altre tipus d'activitats, diguem, més sostenibles que també generen economia en relació al turisme, sinó també que és una forma de protecció de la nostra pròpia salut pública. Per tant, incorporaríem també aquest principi dintre de l'exposició de motius de la moció. Recordar també que la pròpia LOTUP diu que se té que garantir, en els llocs on existisca la possibilitat, se té que garantir la connexió entre les diferents zones protegides de la nostra comunitat valenciana. Si el Parc d'Espadà i el Parc de la Serra Calderona i la Marxal dels Moros ja són zones efectivament protegides i tenim declarada com a infraestructura verda una zona de món públic que pot connectar-les les dos, el que hem de fer efectivament és moure's dintre del que diu la LOTUP, dintre del que diu l'estratègia de desenvolupament sostenible de la comunitat valenciana i dintre dels marges que ens dona la llei, efectivament, desenvolupar eines de gestió que ens permeten preservar els valors ambientals i tindre un gaudi i un ús d'aquestes zones que protegisca la nostra salut. Per tant, sí que acceptaríem les esmenes de Ciutadans si afegim desenvolupament per mostrar la nostra intenció i, efectivament, incorporaríem també la referència a la protecció de la salut pública que fan també aquestes zones. Moltes gràcies. Bé, com que la ponent de la moció ha incorporat amb el matís de desenvolupament el que ha plantejat el senyor Castillo i també s'ha autoesmenat afegint
el que des del públic s'ha dit, ara ho aclarirà, i anem a passar primer a la proposta del Partit Popular de deixar el tema damunt de la taula. Vots a favor? Els vots del Partit Popular i Iniciativa Portenya. Vots en contra? La resta. I ara anem a passar a votar el fons de la moció, incorporant les esmenes tal com ha aclarit la seva ponent. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Abstencions d'Iniciativa Portenya al Partit Popular i vots a favor de la resta. Moltes gràcies. Aprova.